Vagi bé. Vinga, podem respondre a la Virgínia, Anna. Jo crec que algun dels trets que ella comentava que tenia la criatura, no sé, Anna i Joan, podien donar molt de sí o no? Com ho veieu vosaltres? O s'estava actuant bé des de l'escola? És normal la preocupació de la mare? A veure, per parts, caldria saber doncs, si aquesta nena ha tingut algun símptoma o hi ha hagut algun canvi d'actitud o de conducta arrel d'aquesta situació. Això per començar. Que dèiem abans, no? Que no vulgui anar, que tingui malsons, etc. També quin tipus de missatges es dona des de casa. El que sí que ens hem trobat és que quan parlem de bullying hi ha tota una sèrie d'idees preconcebudes sobre aquest tema, no? En aquesta societat que es diu avui dia, doncs això és una cosa de nens, sempre ha passat, això li farà ser més forta en el futur, i llavors caldria veure quin tipus de missatge s'està donant també a casa. Si potser li estan dient, doncs no pateixis, filla, això ja passarà, o tu no facis res, o tu, si et peguen, doncs fes-ho tu també, no? Aquest tipus de missatges a vegades erronis i que no són gens positius doncs, pels nens. Això per començar. Respecte a l'escola, evidentment doncs, no s'està actuant potser de la manera com caldria. Quina creus que seria la manera d'actuar en un cas com aquest? A veure, si aquesta dona ha trucat i té doncs, aquesta demanda i està preocupada, evidentment l'escola, que és la que també ha de vetllar per benestar d'aquesta nena, doncs no ho està complint. Per tant, s'hauria de parlar també amb els pares d'aquests nens, potser s'hauria de fer un treball amb tota la classe de parvulari o amb tota la classe de P5. Bé, es podrien fer moltíssimes coses. A lo millor fins i tot assignar un observador, que dèiem abans, no? Que pogués... Jo personalment crec que P5 és una edat molt temprana encara per parlar de bullying. Com bé ha dit ella, pot ser un cas de pre-bullying. Sí que és cert. Ho ha apuntat també, sí que és cert. Em quedo amb aquesta observació perquè pensa que nosaltres comencem a tractar els nens a partir dels 6 anys, perquè entenem que ja és una conducta amb la que es forja arrel d'una personalitat. Amb 5 anys o 4 anys potser és una mica... Però això no vol dir en cap cas que no estigui succeint, és a dir, s'ha de conèixer el cas en profunditat. El que sí que és cert que la forma de procedir és el que parlàvem una mica a micro tancat, que els centres pateixen que no hi ha un protocol. Els propis mestres se'ls hi escapa el problema. I suposo que també deuen estar inquiets amb el tema, perquè de l'administració potser voldrien que hi hagués aquest protocol ja fet i oficial, no? Un recolzament. Es troben sols també, potser davant del tema? Sí. Sols. I potser no tenen les eines necessàries. Aquí està, perquè de vegades la voluntat hi és, però no estan els instruments, no? Fem un parèntesi perquè tenim una altra trucada. És el Joan des de Barcelona. Bona tarda. Bona tarda. Hola, Joan. Endavant amb la teva consulta. Bueno, més que una consulta seria explicar una mica la meva experiència. I jo això ho vaig passar durant els anys 90. I, bueno, jo havia parlat amb els professors, havia parlat amb els meus pares i, bueno, ja et dic, mai ningú va fer res al respecte. I jo vaig passar una EGB no gaire agraciada. Cosa que també sé que ara ja tinc una edat i ja sé per què no per què passava, però sé el per què jo no vaig voler continuar estudiant ni vaig voler estudiar en aquells temps. Perquè el meu no... Jo ara soc una persona sencera, vull dir, soc molt feliç, jo això ho tinc no oblidat, però sí ho tinc més passat. Però reconeixes que vas patir un assetjament, vaja, no? Passa que potser en aquella època no estava tan tipificat com ara, no? Es vivia d'una altra manera. Et va ajudar algú? Com te'n vas sortir? No. Van passar els anys i puntó. Ja està. I tu vas anar païnt i ho vas anar assolint com vas poder, no? Tu sol. Tu vas anar menjant. Sí. Això realment m'ha fet més fort, perquè ara mentalment, poden venir moltes adversitats a la vida i crec que sóc més... Però tu ara, vist això, tu haguessis agraït alguna actuació per part de l'administració, de l'escola, d'alguna associació que t'hagués ajudat en aquell moment, no? Imagino. Sí,
Sí, clar. Però, bueno, ja dic que jo vaig comentar-ho, vaig parlar amb el professor i tal, i aquí ningú volia saber res, Sí, esperem que això no passi d'ara en endavant i que es vagi fent aquest protocol i que, mira, doncs, especialistes com els que tenim avui doncs, vagin obrint camí, no? Que no hagi de passar altra persona que tu vas haver de passar, Joan. Sí. Exacte. Joan, gràcies pel testimoni, que també doncs, és interessant veure persones i parlar amb persones que han passat per això. Moltíssimes gràcies, Joan. A vosaltres. Vinga, fins la propera. Adéu-siau. Bona tarda. Bé, doncs Déu-n'hi-do, Vull dir, aquestes coses abans passaven, no es feia res. Ara potser no es fa tant com s'hauria de fer, no? Perquè veig que vosaltres comenteu, però alguna cosa estem millorant. El que no m'agradaria acabar és sense explicar el que realment feu des de l'EPAE, perquè feu coses molt interessants, com uns cursos on tracteu l'assetjament escolar des de 3 vessants complementàries. Perquè això és com un pre, no? El que voleu fer vosaltres, o sigui, un preassetjament, o sigui, perquè no passi, com una prevenció d'alguna manera, o és ja per nanos que tenen els problemes, aquests cursos que feu? Una mica tot. Podem recollir, sí, té caràcter tant de recuperació posttraumàtica com a nivell preventiu. Lògicament, sempre és millor actuar des de la prevenció que no pas un cop ha succeït. Però un cop ha succeït també es pot fer, també pot ser interessant, no? Sí, al mateix curs involucrem a nois que han patit, amb nois que no tenen res a veure, inclús no saben res d'assetjament, és simplement preventiu. Hi ha 3 vessants complementàries, que és l'expressió corporal, treballeu també amb l'assertivitat i la defensa personal. Com ho podríem resumir d'alguna manera per fer aquest cúmul de vessants que poden ajudar doncs, a aquestes criatures? Bé, jo, mira, intento de resumir-ho molt breument. Quan nosaltres, els adults, ens trobem davant d'una situació d'agressió o violenta, per exemple, a trànsit, hi ha una discussió de trànsit i tu tens les 3 àrees que nosaltres treballem, és a dir, l'assertivitat verbal, l'assertivitat corporal, és a dir, el nostre cos i la nostra paraula ha de fer entendre el nostre, en aquest cas oponent o a la persona que tenim davant, que no volem problemes. Passat aquestes dues etapes, l'assertivitat verbal o corporal, passaríem a lo que és la nostra expressió corporal, hem de dir amb el nostre cos que no volem cap problema, i si aquestes 2 àrees les traspassem i arribem a l'agressió física, ha d'haver-hi un protocol de defensa. Li diem defensa personal, però és un protocol d'autoprotecció. És a dir, ensenyem als nens, als infants, a rebre o a encaixar una possible agressió. No agredir. No, mai. És diferent, És a rebre el cop, com encaixar-ho amb una protecció i defensar les parts vulnerables del cos, i davant d'una caiguda, com aixecar-se i sortir corrents a demanar ajut sempre d'un adult. Aquest seria el desenvolupament d'aquests cursos, no? De fet, aquests cursos vosaltres els impartiu des de fa temps ja. A qui van adreçats? O com es pot comunicar amb vosaltres? Si tenen algun cost, si els costeja l'administració? Com funciona exactament? Perquè la gent s'ho deu estar preguntant, però això com funciona? Bé, nosaltres, malauradament, com que a nivell públic no tenim recolzament o sponsors o patrocinadors que puguin fer front davant dels professionals que exercim aquests cursos, ho fem des de la vertent privada. Però sempre intentem de buscar la possibilitat de que siguin subvencionats o bé per el centre educatiu. El que tenen són els AMPAs, que són pares i mares d'alumnes. Aleshores, aquestes persones sí que estan molt involucrats i molt conscienciats amb el problema, no pas el sistema educatiu, però sí les AMPAs. Les associacions de pares. Correcte. Aleshores, aquestes AMPAs subvencionen una part, els ajuntaments a nivell de regidories de benestar social també es comprometen amb alguna part, i l'altra part és de caràcter privat. Intentem de fer cursos allà on puguem, o sigui, on ens sol·liciten o on veiem que hi ha possibilitat d'intervenció, i bé... Són cursos que comencen a partir dels 6 anys fins als 17. Déu-n'hi-do, és un ventall d'edat molt ampli, no? També em penso que si hi ha algun problema perquè les famílies no poden accedir a aquests cursos, hi ha la possibilitat de beques també per gent que tingui realment el problema i no tingui com fer front al pagament. Vull dir que es pot estudiar totes les possibilitats i tots els casos, no? Sempre otorguem unes beques a persones que tinguin necessitat i que no puguin cobrir aquestes despeses. Bé, ens agradaria parlar molta més estona amb nosaltres perquè ens han quedat moltíssimes coses al tinter, tenim moltes consultes també relacionades amb el tema. Jo de moment
moment en què faré serà donar el vostre contacte, perquè hi haurà molta gent que potser vol parlar també en privat amb vosaltres o venir-vos a veure, conèixer com treballeu. Per tant, el telèfon de contacte de la EPAE a Catalunya és el 677 26 18 81. Tenen una pàgina web, www.assetjament.cat, i hi ha una web també que és per la resta de l'Estat, però el contingut és pràcticament el mateix, l'únic que canvia és l'idioma, si no estic mal fixada. www.acoso-escolar.es. El més important, el telèfon és 677 26 18 81. Aquí el tindrem per tots aquells que el pugueu necessitar. I com dèiem, una cita de Pitàgores: educa els nens i no serà necessari castigar els homes, no? Aquesta és una cita que vosaltres teniu, i jo trobo que molt encertada. Per tant, Joan i Eva, felicitats per la vostra feina, moltíssima sort, i si hi ha alguna cosa que els oients vulguin demanar-vos que és per vosaltres, si no us sap greu, us ho fem arribar per correu electrònic, i també esteu al cas de tot, d'acord? Moltes gràcies per ser aquí, i fins la propera. Gràcies. Adéu-siau.